bones notes en els exàmens i res més. I per a treballar? Amb ganes de començar i retrobar-se amb els acadèmics, els acaben de sentir. D'esta manera, al CT, en el curs, la immensa majoria d'alumnes valencians d'infantil i de primària són un total de 436.000. Un dels principals objectius, implantar l'educació plurilingüe. Imatges que, com han vist, són tot un ritual, seqüències que repeteixen cada volta que comença el curs. Dia de nervis, d'alegria i d'emocions per a la gran majoria. Però alhora, també, un drama per a molts, sobretot per als més menudets. L'or són 3 més minuts. És la primera volta que xafaran els taulers i costa separar-se dels pares. Emoció i alegria entre els que ja tenen experiència en el salt de l'escola. Vull començar el curs per a 436.000 xiquets d'infantil i primària de la comunitat valenciana. Tenia ganitat de venir i dels seus compis. Volta a la rutina! Fila i cap a dins. Molts estrenen material, aula i fins i tot professor. És el moment de presentar-se. Paula, very nice to meet you, Paula. 90.000 alumnes estudiaran enguany en anglès, valencià i castellà. La implantació del plurilingüisme és un dels reptes d'este curs, però els xiquets s'emmarquen també altres i prou ambiciosos. Sacar mucho sobresalientes, fer molts amics. Estudiar molt i res més. Cal posar-se la faena, però a poc no els agobiem molt. Esta setmana és un poc light, fent repàs de l'any anterior. Es deixen treballant, una imatge que marca l'adeu definitiu a les vacances. I també un dia especial per als vora 290.000 xiquets de primària de la comunitat que avui, com Patricia i Irene, han hagut de matinar. Una història que repeteix en cada casa com esta de Riba-roja. Pues venga, desayunar y al colegio. A Patricia d'11 anys i a Irene de 9 els costa començar el dia després de mesos de platja, piscina i 10 llargs d'estiu sense horaris. Tant que tenen ganes de tornar per... Per a veure els amics, però per estudiar no. Ja ho tenen tot preparat i després de desdijunar-se, ultimen la bossa amb els deures de l'estiu i els llibres per encarar el curs i la rutina. Una rutina que és molt benvinguda pels pares. Ja necessiten ir al col·legio con sus amigos y ya deberes, la marcha de siempre y sus actividades escolares. I una volta a les portes de l'escola, un bes és la millor manera de començar un dia ple d'emocions i de retrobar-les. El col·legi públic...